Va ser molt dura aquesta pressió? Jo la vaig viure de forma dura, sí. És veritat que la meva professió l'he viscut de forma molt intensa, però aquesta darrera etapa, que són els darrers 4 anys, 3-4 anys aproximadament, des del moment en què vaig prendre la decisió de no imputar a l'infant i recórrer les decisions del jutge instructor, sí, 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 va ser dura. No és fàcil conviure en un mitjà de comunicació que dia sí i dia també posen en entredit la teva honorabilitat professional. Era sentir cada dia que ets un títere en mans del govern, a la Casa Real, al Ministeri de Justícia corresponent, no és agradable. I de fet, ja no eren opinions de determinats periodistes en mitjans de comunicació, era un sentiment generalitzat és que se va provocar. Bueno, els fets crec que han demostrat el contrari, afortunadament, però també és vera que no s'ha dedicat una sola línia, cap mitjà, a rectificar les seves posicions prèvies, ni una.